Sanco, bona tarda. Bona tarda. Us ha faltat el gol perquè ha estat un bon partit del Lleida. Somiaràs avui amb l'oportunitat que has tingut. Explica'ns una mica com està la jugada. T'ha botat malament la pilota, perquè has rematat bé. Explica'ns una mica què ha passat en aquesta jugada. Bueno, sí, jo crec que l'equip ha fet un gran partit. Llàstima d'aquella jugada que no, era una ocasió molt clara, però no m'ha botat malament, sinó que li he volgut carda fort i ha anat al centre, quan havia d'haver anat cap a un costat. Ràpidament, quan s'ha acabat, Sanco, bona tarda, el partit, els jugadors t'han vingut a animar, perquè evidentment era en els instants darrers de l'enfrontament. L'equip t'ha vingut a animar ràpidament, entenc que agraït també per aquesta resposta de la plantilla. Sí, a veure, som un equip i per això estem, no? Per ajudar-nos mútuament, i sí que és veritat que he tingut l'oportunitat bastant clara i l'equip ja ho sap, i sap que ha sigut difícil de tenir-la, però al final l'equip ha estat allà i m'han animat i que m'han dit que no passa res i que al pròxim partit ja la tindràs, que no passa res. Sanco, creu-me que m'agradaria molt preguntar-te sobre futbol, però avui em preguntaré per altres coses. Hem parlat amb Gabri, hem parlat amb dos jugadors de la casa, els tres ens han dit que la situació de la plantilla, la confiança va baixant en el club. Gabri ens ha dit que hi ha jugadors que estan en una situació límit. Joanet ens ha dit que no és el mateix la situació dels futbolistes de Lleida que viuen a casa amb la família, amb jugadors de fora. Tu ets el primer que s'haurà parlat que no és de Lleida. Explica'ns si la teva situació personal és més greu que, per exemple, la de Joanet i Alfa, i com estàs vivint aquestes 2 setmanes veient que no ha canviat res. Bueno, nosaltres estem a l'espera del que ens han dit al club. Ens han dit que hi ha un plaç de 15 o 20 dies que ens diran alguna cosa i nosaltres estem a l'espera. Per ara, doncs, no, hem d'anar tirant com podem, cadascú, no? I més els de fora, que podeu tenir una mica més complicat. Però bueno, intentem estar units i que això no ens perjudiqui en el tema esportiu. Sí que és veritat que és complicat, no? És un tema difícil, però hem d'estar tranquils, que jo crec que tot això es solucionarà i que nosaltres hem de pensar en futbol, el que controlem nosaltres, i ja està. I a partir d'aquí doncs hem d'estar a l'espera i ja està. Sanco, m'encanta el teu optimisme, però has dit tirem com podem. Què significa això, tirem com podem? Bueno, quan dic això és quan, clar, si no t'arriba el sou, no? I has d'esperar que cobris, doncs hauràs de tirar d'estalvis, del que tens, per anar fent. Vull dir que nosaltres estem tranquils, que això es solucionarà el més aviat, estem segurs. Vull dir, nosaltres hem d'estar tranquils, hem de fer el que estem fent fins ara, que és jugar al futbol, estem fent bé les coses, estem en bona dinàmica i estem molt bé també que ens recolzin, que l'afició estigui aquí, la ciutat en si, que ens ajudi i que ho valori tot això, perquè no és fàcil. Sanco, t'he dit de si t'havia botat malament la pilota en la rematada, perquè el míster, el Gabri, ha comentat que el camp està en un estat inacceptable. Tu has fet segurament guàrdia en pitjors garites, però realment està molt malament el terreny de joc? Sí, el camp no està gaire bé, no ens enganyarem pas, però nosaltres potser sí que és veritat que en aquest aspecte doncs potser ens costa més, no? Perquè nosaltres som un equip que ens agrada jugar amb la pilota, sortir des de darrere, però nosaltres al final ens hem d'adaptar a les circumstàncies que hi ha i hem de tirar cap endavant. Vull dir que igual que nosaltres, l'equip rival també. Vull dir, és un cas que no controlem nosaltres i que nosaltres hem d'arribar aquí el diumenge i donar-ho tot per l'afició, pel club, per tot el que ens envolta. Vull dir, al final Lleida és una ciutat gran i la gent ve aquí, que el seu equip doni tot, i les circumstàncies sí que és veritat que pot molestar més o menys, o pot perjudicar més o menys, però hem d'estar tranquils, hem d'intentar jugar com sabem nosaltres, amb confiança, amb optimisme, amb tot el que estem fent fins ara, i jo crec que l'equip ho està fent molt bé. Parles d'aquest missatge de tranquil·litat. Mirant la classificació, el Lleida estem en posicions de descens i el Teruel és el líder.
Sí. El que passa que pel que s'ha vist al camp, el Lleida moltes fases ha estat molt superior al líder, no? Amb tots els problemes que hi ha. Això també és un símptoma de que si la cosa se pot estabilitzar amb el material humà que ja a hores d'ara al vestidor, l'equip pot tirar cap amunt de la taula. El que s'ha vist avui davant del líder. Bueno, jo crec que nosaltres hem fet molt bon partit contra un rival que va líder. Hem jugat aquí a casa, estem amb confiança, ens estan sortint bé les coses i bueno, sí que és veritat que si les coses estiguessin millors, doncs vulguis o no, t'ajuda, no? Vull dir, és correcte això i tots ho sabem, però ara per ara el camp està així, nosaltres hem d'intentar arribar i deixar el camp el més bé possible perquè no empitjori, no? En el sentit que hem d'entrenar a fora i tal, perquè arribi el cap de setmana doncs, que el camp estigui bé i que podem jugar en condicions. No? Sé que és veritat que està una mica com està, però bueno, no és excusa. Al final, mira, sí que és veritat que perjudica, però vull dir, jo he jugat a camps pitjors i mira, al final et trobes això i dius, vale, però mentre que pugui jugar a futbol, això és l'important. Vull dir, hem de ser positius en aquest aspecte perquè no podem estar pendent de que ara sí, ara no, que sí que és veritat que en el nostre joc ens costa, no? Perquè la volem tocar i tal, i hi ha molts vots, vull dir, el camp no està en molt bon estat, però estiguem tranquils, jo crec que això es solucionarà i no puc dir res més, vull dir, al final fins aquí és el que jo sé i ja està.